L'eròtica i què és el plaer? Són paraules que escoltem molt sovint però potser no tinguem de tot clar el seu significat. L'eròtica és la capacitat que tenim les persones de percebre els estímuls i transformar-los en sensacions subjectives de plaer, és a dir, la facultat que tenim d'obrir els 5 sentits a allò que ens arriba de l'entorn i disfrutar a través d'aquest. Ens ajuda a conèixer allò que ens agrada i així poder comunicar-ho amb la resta de persones. I el plaer és la sensació que sentim davant aquests estímuls, activant diferents canvis físics i emocionals relacionats amb l'excitació sexual. Aquests canvis són els que formen el cicle de la resposta sexual humana, format per una sèrie de fases que van donant-se durant l'encontre eròtic: desig, excitació, meseta, orgasme, resolució i satisfacció, cadascuna acompanyada per diferents processos que acompanyen l'experiència sexual i ens permeten vivències diverses. No obstant això, hi ha una construcció social que ens transmet una idea d'eròtica limitada per un model de sexualitat coit i heterocentrista, i això limita que cada persona puga descobrir i experimentar el que més li agrada de la seva sexualitat. Per això és important promoure una eròtica individual, on cada persona puga decidir sobre el seu cos i el seu plaer. I com podem fer això? Pues amb una educació sexual de qualitat, que ens doni informació sobre el món de la sexualitat i ens permeta elegir una eròtica lliure.